El Col·legi de Mèdics de València ha celebrat un sopar solidari per a recaptar fons destinats als refugiats sirians. Concretament, tot el recaptant es donarà a l'Associació Hispano-Síria de la Comunitat. L'objectiu és cobrir les necessitats bàsiques i d'integració dels refugiats que arriben a València. A més, el Col·legi de Metges ha assenyalat que es van a realitzar diferents accions per a potenciar l'ajuda als refugiats. Entre aquestes accions es preveu la realització de revisions mèdiques per a comprovar l'estat sanitari, l'accés a oportunitats d'ocupació i altres necessitats d'integració com el manés de llenguatge. Efectivamente, desde el primer momento consideramos que Valencia tenía que ser declarada ciudad refugio y pusimos en marcha una comisión formada por diferentes concejalías para coordinar todas las ayudas, tanto de parte de la ciudadanía como de parte de, para coordinar los recursos propios del ayuntamiento, ¿no? Para que sean lo más efectivos posibles. Nosotros tenemos aquí médicos sirios que tienen familia en Siria y que están pues, muy, muy comprometidos, asustados, nos cuentan lo que está pasando en su país. Y bueno, en los valencianos somos solidarios, los médicos somos muy solidarios y aquí vamos a demostrar la solidaridad.